Avui preparem un pa de pessic genovès i el farem de mida gran, amb un motlle de 27 centímetres. De totes maneres, al final del vídeo us deixarem quantitats per fer-lo, de 27 o de 21. Escolliu el que us vagi més bé. Nosaltres hem fet servir 8 ous, 225 grams de sucre, 225 de farina i un pols de sal. També ens faran falta les varetes elèctriques, un parell de bols i el motlle, que untarem bé amb mantega i empolsimarem amb farina. Per preparar el pa de pessic, comencem separant les clares dels rovells. Al bol de les clares hi posem un pols de sal i el reservem a la nevera, ens interessa que sigui fred, mentre comencem a batre els rovells amb les varetes elèctriques. La velocitat ha de ser mitja. Quan comencin a quedar d'un color més clar, hi posarem una mica menys de la meitat del sucre, la resta el reservem per les clares. L'anem afegint en forma de pluja i continuem remenant a la mateixa velocitat. Aquest pas de blanquejar els ous és important que el fem sense presses, no ens ha de vindre d'uns minuts. Continuem batent i no parem fins que hagi triplicat el seu volum. Netegem bé les varetes, les eixuguem i comencem a posar les clares a punt de neu. En aquest pas podem donar-li una mica més de velocitat, però tampoc posarem al màxim. De mica en mica anem afegint la resta del sucre que teníem reservat i continuem muntant les clares fins que ens quedin a punt de neu. Un cop muntades, les anem afegint a poc en el bol on tenim els rovells. Remenem suaument amb l'espàtula i amb moviments envolvents. Ens interessa conservar les bombolles, que seran el que farà créixer el pastís quan s'escalfi. I ara ja podem afegir la farina. Ho fem de mica en mica, tamitzant-la amb un colador. I continuem barrejant amb moviments suaus i envolvents. Preescalfem el forn a 190 graus i quan tinguem la barreja ben homogènia, l'aboquem en el motlle. L'entrem al forn i abaixem la temperatura a 180 graus, funció dalt i baix, i el fornegem durant uns 25-30 minuts. Com ja sabeu, cada forn és diferent. Al final tenim que controlar. El traiem del forn, el deixem reposar 10 minuts, el traiem del motlle i l'acabem deixar refredant damunt de la reixeta. I ja el tenim. A partir d'aquí podeu fer-lo servir com a base de qualsevol pastís. El podeu tallar capes, farcir-lo i posar-li el recobriment que més us agradi.